tothom, estem amb la Laia Pla, exalumne de la Diplomatura d'Òptica i Optometria, que després de molts anys va decidir estudiar el màster universitari en Òptica i Optometria i Ciències de la Visió. La seva predisposició ha estat brillant. Ha desenvolupat una important iniciativa en l'execució del seu TFM. El seu projecte representa una millora per a la FOT, alineat amb els valors de la UPC en termes d'igualtat, oportunitats i accessibilitat per a persones amb baixa visió. A més, pot esdevenir un model per a seguir a altres escoles de la ciutat i societat en general. Hola, Laia. Hola. Com a primera pregunta, què és el que et va inspirar a estudiar aquest tema? Doncs quan parlem de discapacitat visual sempre pensem en persones cegues, no? I vaig voler explorar una mica el tema de la baixa visió i com millorar la vida d'aquestes persones en el que són els espais públics. Molt bé. Llavors, quins creus que són els principals reptes que t'has trobat per a la millora de l'accessibilitat de la facultat? Doncs vaig estudiar una miqueta com estava configurada la facultat en tema d'il·luminació, espais, com estaven la protecció de les baranes, les escales, els cartells, agafar una mica el context de des de quin punt de partida sortíem amb el tema d'accessibilitat en tota la facultat. Després ens vam centrar en l'escala i vam mirar a veure com estava, tema de paviment i il·luminació, per veure si es podia millorar perquè les persones amb baixa visió es poguessin moure amb més autonomia. Molt bé. Així doncs, com creus que aquest projecte pot impactar positivament a tota la comunitat universitària i a la UPC? Estaria bé que els espais públics i sobretot centres culturals, acadèmics, educatius estiguin preparats per tot tipus de persones de la societat, que pugui acollir tot tipus de diversitats funcionals, en aquest cas persones amb baixa visió, que puguem donar més autonomia a aquestes persones sense donar moltes barreres arquitectòniques. Entenc. Així, llavors, quina va ser la metodologia que vas emprar per posar en pràctica aquest TFM i tota l'accessibilitat visual de cara a la FOT? Vaig buscar com havien de ser les normatives d'accessibilitat, que hi ha unes lleis, estan publicades al BOE, i a partir d'aquí vaig estudiar com era el paviment, com era la llum interior i com estava la protecció de les baranes. Per fer més accessibles les escales, el que havíem de fer és posar unes bandes de contrast amb unes mides concretes. Aquestes mides són de 5 centímetres de banda muntades a 3 centímetres de la vora de l'escala i havien de donar contrast amb el paviment, que és un granit fosc. I es van fer diferents proves amb diferents colors per veure quina era la més favoridora per a una persona amb baixa visió. Molt bé, per tant, un cop tirat endavant tot això, com ha estat la reacció de les persones amb baixa visió que han participat en aquestes proves? Doncs ha estat molt positiva perquè celebren aquest tipus d'iniciatives perquè al dia a dia es troben amb moltes limitacions i qualsevol ajuda, ni que sigui una mica petiteta que sigui, això els ajuda a tenir molta més autonomia, més seguretat i menys risc de caigudes. I tornem abans que ens parlaves una mica de les bandes. A l'hora de seleccionar com haurien de ser i demés, què vas tenir en compte? Doncs primer es té en compte que han de ser bandes de contrast i si són amb un relleu podotàctil, millor. Llavors, com que hi havia dubtes de quin contrast seria millor per a una persona de baixa visió, amb la meva visió normal potser és molt evident que un blanc pot anar bé, però potser em pensava que donaria molt enlluernament. Vam provar també blanc-negre, vam provar vermell i groc. I a partir d'aquí es van instal·lar diferents zones amb diferents colors i vam fer proves amb ulleres de simulació de baixa visió per veure com reaccionava el contrast. El contrast, clar. Així, com a conclusions finals del teu TFM, què en trauries? Doncs al final vam triar la blanca, perquè com a contrast era la que millor donava. Hi havia una altra que també donava molt bon contrast, que era la groga, però amb les llums artificials de l'escala
la groga donava molts reflexes per persones amb baixa visió. I com que el que volem és afavorir l'autonomia de persones amb baixa visió, vam triar la blanca, que és la que donava menys sensació de reflexes i més seguretat a l'hora de moure's. També s'ha de tenir en compte que són bandes que és una iniciativa molt fàcil de muntar, es pot muntar molt ràpid, és econòmica de col·locar, però s'ha de tenir un manteniment, una neteja, perquè clar, és blanc, s'embruta més, i a partir d'aquí també anar fent una revisió cada any, a veure, perquè segurament hi haurà un moment que s'hauran d'anar canviant. Entenc. Llavors, ja que és un procés econòmic, no? I realment impacta molt positivament a la societat, sobretot a aquestes persones amb baixa visió, és una que es podria implantar a altres escoles o universitats? Sí, el que et deia és que és molt econòmic de col·locar. També s'ha de tenir en compte que com més material compres de cop, més econòmic surt i és molt fàcil de posar. L'únic que s'ha de tenir en compte és que tingui contrast, que segueixi la normativa de mides, segons la normativa que hi ha, i que faci contrast amb el paviment i que siguin contrastos que no donin reflexes si pot ser. Molt bé, molt bé. Així, al final, com a part més positiva de tot això, no? Què creus que és el que t'emportes d'aquest projecte? Doncs sensibilització, sobretot sensibilitzar-me amb les persones amb baixa visió. La baixa visió pot ser que sigui en augment per l'augment d'esperança de vida, hi ha més patologies oculars i sobretot també tenir en compte que potser a vegades no ho tenim molt en compte, que els espais han de ser més accessibles a tothom, que les persones amb diversitats funcionals no han de dependre d'altres persones necessàriament per poder-se moure i poder anar a un museu, a estudiar, fer activitats culturals, el que sigui. Estic molt d'acord. Doncs moltes gràcies per escoltar-nos a tots i gràcies a tu, Laia. Gràcies, moltes gràcies.